A Reus hi ha diferents possibilitats de practicar esport, ja sigui pel teu compte o a través de les activitats organitzades per l'Ajuntament. Tant si vols fer esport sol com en grup, pots adreçar-te al pavelló olímpic, on t'informaran de l'oferta esportiva de la ciutat i en especial de les activitats programades. Bé, a nivell d'esports individuals o una persona que ve sola interessada en practicar esport, aquí al pavelló olímpic hi ha una oferta esportiva d'activitats dirigides, per exemple, que tenim capoeira, ioga, es fan activitats de pilates, judo, tenim manteniment, aeròbic, tot això. I després tenim a nivell d'una sala de màquines en què pots fer diferents rutines, en què hi ha monitors especialitzats que et podran ajudar. I després tenim tot el sector de salut, en el que es fan caminades, que ara majoritàriament hi ha gent gran, però que està destinat també a gent jove, vull dir que la gent que estigui interessada o que hagi tingut algun tipus de prescripció mèdica pot venir igualment i assistir en aquestes caminades. Si sou un grup d'amics i esteu interessats en fer esports col·lectius, podríem començar per les lligues que es fan des d'aquí, com són les lligues de futbol 7 que es fa a l'Astorga, que és el camp del districte 5è, on hi ha unes instal·lacions molt modernes, hi ha camp de gest, és un camp de gest artificial, que això sempre motiva més. Després tenim les 24 hores que es fan a l'estiu, que es fan a l'estadi municipal. I a part d'això, tota la resta d'oferta que hi ha pot ser a nivell associatiu, a nivell d'entitats que es practiquen els diversos esports col·lectius com podrien ser el futbol sala, que també hi ha una lliga que es fa aquí al pavelló, l'handbol, rugby, hoquei, sobretot, que tenim dues entitats que lideren aquest esport, molt importants a nivell de ciutat. En aquest sentit d'oferta n'hi ha. Després tenim també l'oferta dels instituts de secundària, en la que s'intenta recollir també les inquietuds dels joves, les necessitats que tenen i s'escolten totes les propostes que hi ha i s'intenta donar sortida en totes aquestes propostes. Doncs a partir d'aquí hi ha instituts que tenen activitats de balls i ritmes, tenen activitats de tenis taula, tenen activitats després també, si parlem d'esports col·lectius, de futbol, de bàsquet, i llavors de forma trimestral s'intenten fer trobades fora de l'horari lectiu, en els que es reuneixen els diferents instituts i sense que sigui una cosa, un esport competitiu, sinó un caire molt més lúdic, doncs s'intenta donar sortida a aquests esports. L'oferta de la ciutat no s'acaba aquí. Reus també compta amb diferents espais públics on practicar esport al carrer. El fet que hi hagi camps a l'aire lliure, de lliure accés, perquè pugui entrar tothom qui vulgui sense haver de pagar res, com passaria en un club o com passaria en una associació així, està bastant bé, perquè si ets un jugador ocasional que no hi va ni gaires dies per setmana o que hi va una vegada al mes o alguna cosa així, no et fa falta pagar cap quota ni et fa falta tenir l'obligació d'anar a un lloc per poder amortitzar els diners que hi has gastat, sinó que si un dia et ve de gust anar a jugar, doncs agafes la pilota de casa i te'n vas a una pista. O truques uns amics i te n'hi vas. Si hace buen tiempo, venimos 3 días a la semana. A mí me parece bien, pero estaría mejor si estaría cerrado un poquito o algo para que no dé tanto el viento. Más pistas de otros deportes debería ser, porque la gente, no sé, como nosotros nos gusta hacer deporte y jugamos a fútbol, a ping-pong, a básquet, a casi de todo, menos natación. Somos de todo. Y yo supongo que a toda la gente le gustaría que practique más deporte aquí y pues que el Reus está bien para practicar deportes y todo eso y que la gente lo aproveche, está bien para salud, y va bien para dormir. Sempre venim a jugar aquí, és l'únic camp que trobem disponible per poder jugar aquí tots amb els amics i tot. A vegades veiem molta gent, fem com un petit torneig, així ens divertim i és divertit. No estaria gens malament que posessin uns quants més camps i dins de la ciutat per poder jugar. L'esport també és una eina integradora i de cohesió social entre els més joves. Amb aquesta filosofia va néixer el Cruyff Court al Carrilet, un camp de futbol de gespa artificial de petit format que es troba a l'estació d'autobusos i que vol ser una alternativa a l'oci juvenil. Es tracta del primer equipament esportiu d'aquestes característiques que la Fundació Johan Cruyff ha instal·lat a Catalunya gràcies al suport de l'Ajuntament de Reus.
A més, les pistes esportives ja existents a les escoles Alberic i Cases i Ciutat de Reus es cobriran per tal de convertir-les en 2 poliesportius lleugers que estaran oberts a tothom fora d'horari escolar. Tothom sap que l'esport és bo per la salut, però el que no tenim tant en compte és que moltes de les activitats físiques que ja fem en el dia a dia, com pujar i baixar escales, caminar o passejar en bicicleta, també ens ajuden a mantenir-nos en forma. L'esport és el pilar, l'esport tant si és esport com activitat física, és el pilar de tota la promoció i prevenció de la salut, tant sigui per ara, pel dia a dia nostre, a totes les edats, a tots els grups d'edat, com sigui per prevenció de les malalties cròniques. És cert que els joves arriba a un punt de la seva vida, no? Tenen com ganes de començar a entrar als gimnasos, a començar a fer exercici físic molt intens, a començar a fer una bateria de taules d'exercici amb una intensitat molt forta, però realment el que interessa és una activitat física diària aeròbica, que diem. Aquest exercici aeròbic és l'exercici que fem cada dia. Podríem fer uns 30 minuts diaris durant uns 5 dies a la setmana. I aquesta activitat, per exemple, fora el caminar una mica de pressa, l'anar a nedar, a fer exercicis a l'aigua, anar en bicicleta, és una activitat molt bona per tots els grups d'edat. És una activitat que a més podem fer en grup i a més ens pot augmentar, disminuir l'estrès, augmentar la relaxació i agrupar-nos amb un altre tipus de persones i relacionar-nos. La gent jove normalment l'activitat física fa, el qui té ganes de fer-ne la fa molt bé, no? El qui juga a futbol i li agrada el futbol, tots tenim companys que encara continuen fent tota la vida, no? El que passa que hi ha molta quantitat de població dintre del mateix grup d'edat que els hi fa cosa començar a fer esport si no n'han fet mai. I aquests els hi fa mandra, no saben en qui fer-lo, no troben temps, perquè el qui estudia perquè estudia, el qui treballa perquè treballa. El que interessa és poder fer una estona cada dia, encara que siguin 25-30 minuts diaris, però d'una manera regular, uns 4 o 5 dies a la setmana. L'ideal fora trobar un grup d'amics i anar amb ells a passar-t'ho bé. Simplement activitat vol dir passar-t'ho bé. I passant-t'ho bé el que fas és mantenir la teva forma física, aconsegueixes a més que tu et trobes millor amb tu mateix perquè et veus físicament millor i bé, s'hauria d'intentar trobar, encara que siguin 20 minuts diaris, de fer alguna cosa. Cada vegada simplement és anar a la feina a caminar, no pujar i baixar escales de casa teva si vius en un quart pis, o agafar una bicicleta per anar a la facultat. Doncs molt bé. Encara ha quedat cinta, Víctor?